Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El nou skatepark Vol de Gandia ja és una realitat. Lluita Gandia contra la solitud no desitjada de les persones majors. Ahir dimecres s'inaugurava un nou parc al final del passeig de les Germanies de Gandia, en el mateix lloc on anteriorment estava situada una font en cascada i que ara es vol revitalitzar amb activitats per a tots els públics. Més de 800.000 euros finançats en part amb el fons Next Generation ha costat la reforma d'aquest parc del barri Rois de Corella Beniopa, que té sens dubte com a principal atractiu les pistes de skateboard per a principiants i professionals i que són considerades com una de les més completes en l'àmbit de la Comunitat Valenciana. La veritat que sí, que teníem moltes ganes d'aquest dia i per fi ja és una realitat. La Safor com a tal serem més de 500 persones segur. Així en Gandia sé que serem quasi uns 50 participants, més els alumnes que tinc a l'escola, pues calcule que més de 100 persones som. Les més feliços ahir en la inauguració eren els skaters, que per fi dispondran de bones instal·lacions per a practicar el seu esport, però aquest és un espai que també gaudiran els més xicotets, amb un castell de fusta, els aficionats a la petanca amb dues pistes, els adults que vulguin exercir citar calestènia o simplement les persones que vulguin asseure's en un banc a gaudir de les espectaculars vistes amb el molló de la creu i el mont d'Uber de fons. D'un espai desaprofitat convertim esta zona de Roig de Corella, de Beniopa Passeig, en una zona d'oportunitats. És un skatepark bowl, però no sol és això, té també un espai intergeneracional, un circuit biosaludable, està controlat per càmeres, això també és important per a la garantia de seguretat d'aquells que practiquen esport o que volen vindre fins ací. En els pròxims dies, Telesafor els oferirà un programa especial sobre la inauguració d'aquestes instal·lacions. Parlem de l'important problema de la solitud no desitjada, que almenys en el cas de Gandia s'abordarà de forma específica i es farà com toca, posant idees i recursos damunt de la taula. Entre les prioritats que s'ha marcat l'actual govern de Gandia per a les primeres setmanes de l'any nou i que es contemplen d'alguna forma en partides dels nous pressupostos municipals, es troba la posada en marxa del programa Radars, que tracta de crear una xarxa ciutadana per acompanyar a persones majors que estan soles. Així ho ha explicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, que ha indicat que s'està duent a terme un diagnòstic de quins són els districtes de la ciutat que presenten en grau més alt este problema de la solitud no desitjada, així com les necessitats que cal cobrir. El programa d'atenció a les persones majors amb soledat no desitjada, les que no han triat estar a soles i malauradament ho estan. Ahir hi haurà un treball que començarà per als districtes on hem trobat més presència de persones majors que viuen a soles. Aquesta fase de diagnosi ja estem elaborant-la per a poder començar per ahir, per a que el pla d'atenció a les persones majors comence per detectar quantes i en quins barris, amb quines necessitats, quin nivell d'atenció necessiten i a partir d'ahir començar a treballar. El socialista s'ha referit a la segona fase, en la qual ja es formarà una xarxa de voluntaris, que són els que contactaran per telèfon i realitzaran visites a les cases de persones en situació de solitud no desitjada. Per a que l'Ajuntament també, en una segona fase, tinga xarxa de voluntariat, persones de la ciutat que vulguin atendre en companyia de l'Ajuntament a altres persones que viuen a soles. I aquestes van ser dues línies estratègiques que també estaran en els comptes municipals de l'any que ve. Segur que molts de vostès ja tenen el seu dècim per al sorteig de Nadal i ja queda menys per a veure si la il·lusió es complix, encara que estan a temps d'acudir a l'administració de loteria. Una de les més emblemàtiques la trobem en el grau de Gandia, la barreta d'or. 13, 15 i 69 són les terminacions més demanades i és tanta la tradició que ja en falles, en març, la gent va preguntant ja pels dècims de Nadal. N'hi ha moltíssima gent que quan se'n va de vacances el que fa és comprar ja la loteria de Nadal. Tinc en compte sí. Que la loteria de Nadal ha plegat
a tindre un arraigo tan gran en la gent, ser tan tradicional, i per això s'allarga tant en el temps. I jo el diria més, nosaltres tenim gent que a vegades en falles, que venen turistes, ja mos pregunten si tenim la loteria de Nadal. Nosaltres diguem, a veure, acabem d'acabar una campanya, encara no m'has començat l'altra, però ja el dic, n'hi ha gent, molta gent que a partir de març ja està demanant-la. Mm. Un exemple de que la sort és per a qui la troba es va donar en esta administració fa 2 anys, quan donaren el segon premi. N'hi ha gent que li agrada un poquet la superstició del número i n'hi ha gent que diu, tu dona'm un arreu, que si té que eixirà. Sí. Jo me recordo que quan vam donar el segon premi, el número va estar penjat en l'administració hasta l'últim dia, l'últim moment. A més, és més, nosaltres vam tornar 3 o 4 dècims que es van quedar penjats i es van tornar, perquè no es van aplegar a vendre, i cada un d'aquests dècims tenia 125.000 euros. La ciutadania podrà presentar les propostes dels pressupostos participatius a partir del mes de gener. La regidora Lidomina Gil ha presentat una nova edició dels pressupostos participatius. En aquesta ocasió, el pressupost compta amb una partida de 100.000 euros, que es veurà incrementada amb els romanents de tresoreria. La socialista convidava la ciutadania i els col·lectius a aportar les seues propostes i a participar en el procés, que s'iniciarà en el mes de gener, donant així entrada a les diferents propostes del 8 al 10 de gener de 2024 a través de la web participagandia.org. Aquest any partim d'un pressupost més baixet, que són 100.000 euros, que després, depenent dels remanents de crèdits d'aquest any pròxim, pues incrementaríem les partides com altres anys s'ha fet a partir de veure la situació econòmica de l'Ajuntament de Gandia. Però no hem volgut deixar de presentar-los perquè jo crec que ja hi ha un hàbit de la ciutadania i trencar aquest hàbit de participació, pues van pensar que no era bo i per tant pues convidem a totes les associacions a presentar-se. Posteriorment es procedirà a la selecció de les propostes per part dels tècnics municipals del 10 al 22 de gener, mentre que les votacions seran del 23 de gener al 3 de febrer. Del 10 al 22 de gener es realitzarà la selecció entre totes les propostes presentades, determinant entre aquestes les que donen lloc a la votació final del 23 al 3 de febrer. Com sabeu, el que se fa en aquest procés és que els tècnics de la casa miren si a millor els projectes que presenten les persones estan en execució o està una proposta ja pressupostada i per tant no cal que vagin a pressupostos participatius perquè l'Ajuntament per una altra línia va a fer-los. La regidora socialista informa que de l'any passat el projecte d'adequació de l'entorn del col·legi Joan Martorell s'està finalitzant, a més de l'adequació de centres socials de Benipescar i Marenys, que ja estan en procés de licitació, i s'ha finalitzat l'espai lúdic de Corea, quedant per executar l'espai musical del Grau i el centre d'infància de Ros de Corella, que seran una realitat al llarg del proper exercici. Estem en aquest moment en l'adequació acabant de Joan Martorell, per tant, després de les que havia, Benipescar, adequació del local del centre social en licitació, Marín de Falcaí també ha licitat l'obra també de les, que s'havia sol·licitat de millora del centre de Marenys, el circuit de calistènia de Corea està fet, i només ens queden 2 projectes, que és l'espai musical del Grau i el centre Roig de Corea d'Infància. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La 22a edició del quilòmetre vertical s'ha presentat ja este cap de setmana per a disputar-se el proper 14 de gener a partir de les 8:45 del matí amb eixida al carrer Parpalló al costat del barranc de Beniopa i meta al cim de Mondúber en el cas del quilòmetre vertical i la font de la Drava per a la mitja marató. Tal com s'ha anunciat, aquesta edició ve marcada per la inclusió d'una nova distància, la mitja marató, que proposa als corredors un total de 21.195 quilòmetres i un desnivell positiu de 1.132 metres. Aquesta prova se suma a la tradicional quilòmetre vertical de 14,7 quilòmetres i 1.000 metres de desnivell positiu i la prova dels caminants, que es desenvolupa també sobre la mateixa distància i nivell. Pel que fa als premis, en totes les modalitats i categories s'otorgaran als 3 primers classificats. A més, també es repartirà premis als 3 primers absoluts de Gandia, Barx i Xeresa com a locals i pel que fa a les inscripcions,
es dividiran en dos terminis: 18 euros fins a l'1 de gener i 20 euros a partir del 2 de gener en el cas de les persones que vulguin recórrer el quilòmetre. Pel que fa a la mitja marató, el preu és de 21 euros fins a l'1 de gener i 23 a partir del 2 de gener. Tot ho poden fer a través del web crono4sports.com o presencialment en la tenda Tramuntana del carrer Pellers. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.